Bon dia. Les últimes 48 hores, amb dos accidents de trànsit diferents, han mort dos menors d'edat i dos més han quedat greument ferits. Cap dels quatre anava lligat amb el sistema de retenció infantil ni tampoc amb el cinturó de seguretat. Una mesura, la d'anar ben lligat, que per estadística es demostra molt eficaç en accidents greus. Davant d'això, Trànsit ha intensificat en aquestes hores els controls per comprovar que els menors viatgen ben lligats. Un d'aquests s'ha fet a l'AP7, a l'Hospitalet de l'Infant. Anem fins allà. Cori Calero, quin és el balanç fins ara? El balanç, greument, és bastant preocupant perquè en aquesta mitja hora que portem aquí, el control ha començat com a les 2 de la tarda, s'han hagut d'aturar uns 10 cotxes, tots perquè portaven alguns dels passatgers sense el cinturó cordat, la majoria als seients de darrere, que és el que més es troben. Fins i tot algun nen que anava sense cadireta. Hi ha hagut en concret un cas d'una furgoneta en el qual el passatger de davant portava un nadó en braços sense cap tipus de subjecció. Els Mossos d'Esquadra diuen que aquest tipus de controls els fan sobretot per conscienciar els conductors que això, el portar la cadireta o portar també cordat el cinturó, els hi pot salvar la vida fins i tot. El que fan ells és controlar els cotxes que passen per aquest peatge de l'Hospitalet de l'Infant i els que són una mica sospitosos els separen cap a la vorera i allà els hi apliquen les sancions que pertoquen. Per parlar-nos de tot això, d'aquesta operació, tenim aquí el sergent de guàrdia, el senyor Joan Antoni Mohedano. Senyor Mohedano, bona tarda. Quines són les sancions que pertocarien en cada cas, en el cas de que un conductor o un passatger no porti el cinturó i en el cas que no es porti la cadireta que pertoca amb un nadó o un nen petit? Bé, les sancions són de 150 euros, tant de no utilitzar el cinturó de seguretat com les cadiretes o els elevadors que pertoquin, val? Igual que la no utilització del casc. I en el cas de que també hi hagi nens amb cadiretes, la mateixa sanció? Sí, la sanció, la quantia és la mateixa, la que estipula el Servei Català de Trànsit i està estipulada en aquesta quantia, 150 euros. I retirada de punts, també. En el cas de conductors, aquesta sanció porta aparellada la proposta d'una retirada de 3 punts dels que tenim amb el carnet de conduir. I quin és el missatge principal de fer operacions com aquesta? Bé, el missatge és que la utilització dels elements de seguretat ja són indiscutibles, és indiscutible la seva eficàcia i la seva obligatorietat. Llavors ja no podem permetre que caigui en el descuit o en el desús la utilització d'aquests elements que està demostrat que salven vides. Així doncs el que ells volen és això, fer força en aquest missatge que els conductors obliguin els seus fills i els altres passatgers, els hi diguin que s'han de posar el cinturó, perquè això els hi pot salvar la vida més d'un cop, com malauradament s'ha demostrat en molts dels accidents que hi ha hagut recentment. L'Anna té 6 anys i ha après a cordar-se el cinturó a la cadireta. Els nens mateix i els pares ho tenen clar. Abans de començar un viatge en cotxe, sigui llarg per vacances o curt, la cadireta és indispensable i sobretot que sigui homologada. L'Anna, amb un cotxe, és Anna amb cadireta o no puja en cotxes, vamos. No és perquè hi hagi una policia més endavant que em pari, que em treguin punts, no, és perquè és per la seguretat. Vull dir, jo és que patiria per sempre si li passa alguna cosa a l'Anna per culpa meva, vamos. Opa, m'has de brutxar i de brutxa, o sigui, ella és molt conscient de que ha d'anar lligada, està claríssim. I a més, inclús a vegades m'avisa, papa, el cinturó. Segons la normativa vigent des del 2006, els nens de 0 a 3 anys han de viatjar obligatòriament amb un sistema de retenció infantil. Dels 3 als 12 només l'hauran de fer servir si fan menys de 1,35 m d'alçada. La majoria de famílies, però, no entenen com és que encara hi ha pares que la incompleixen. És que és una imprudència molt gran. El que passa que és el que explicava ara fa un moment, el meu fill té 4 anys i quan vol es deslliga i sol. Ja no cal que passi un accident, sinó simplement una frena que pegarà el pare, el crio pot volar. El que no entenc a vegades és que lliguen un bulto que duguen en el cotxe perquè no es menege i el crio no ho lliguen. És a dir, és una... Vamos, és suïcida. Tot i això, les xifres continuen sent preocupants. Segons el Servei Català de Trànsit, l'any passat una quarta part de les víctimes d'accidents menors de 3 anys anaven sense cap sistema de seguretat. I controls com aquests han servit també per trobar casos encara més flagrants que el de no portar cinturó, que ja és de per si greu. Per exemple, s'ha aturat en aquesta mitjoreta que portem aquí un cotxe amb matrícula francesa on viatjaven 7 passatgers, tots sense cinturó. I fins i tot una de les passatgeres anava al maleter tapada per les maletes. Eren de nacionalitat francesa, pel qual l'única sanció que se'ls pot aplicar són aquests 150 euros per passatger sense cinturó i això sí, retenir-los, que no es poguessin moure fins que vingués un taxi o un conegut a recollir-los als passatgers que anaven de més en aquest cotxe.
Molt bé, Cali, ens quedem amb aquestes recomanacions, amb aquests consells d'anar tots sempre ben lligats en el cotxe dins d'un vehicle. També alerta amb els accidents de moto de grans cilindrades. Detecta amb preocupació un lleuger augment dels morts en accidents amb aquests vehicles. Des de començament d'any a Catalunya han mort, aquí ho veuen, 39 conductors de motocicletes i es veu en aquest color vermell més claret. Quina és l'evolució? Des de l'any 2003 es nota una tendència a l'alça. Una tendència a l'alça que es demostra encara amb més contundència si mirem les dades del conjunt de l'Estat. En aquests 7 primers mesos del 2007, 249 persones han mort mentre conduïen una motocicleta de gran cilindrada. També una evolució que es veu evident. L'any 2006 aquí no ho posa, però van ser 188 de les persones que van morir del gener al juliol del 2006 en motocicleta. Algunes associacions de motos ho tenen clau, atribueixen a la inexperiència de molts nous motoristes. Els mesos d'estiu són quan més accidents de motos hi ha, però les dades d'aquest juliol han fet disparar totes les alarmes. De 34 a 54 morts, un 58% més de morts que l'any passat. A Catalunya han perdut la vida 39 motoristes aquest any i a l'Estat 249. El 65% dels conductors que han mort en accidents fins al juliol tenien entre 26 i 45 anys i menys de 3 anys de carnet. Aquesta inexperiència és un dels factors de l'alta taxa de sinistralitat. La manera de aprender es salir a la carretera, es tener mucha precaución y bueno, se puede salir en grupo con alguien que sepa mejor. Yo creo que el riesgo es en sí mismo, en trazar las curvas, las frenadas, el acelerar, el controlar un poco la motocicleta. Por no llevar el casco te quitan 3 puntos. ¿Qué pasa? Que tienes más, ¿no? Des de la Direcció General de Trànsit s'intenta conscienciar els motoristes amb campanyes com aquestes. A Catalunya, per exemple, el passat juny, coincidint amb el cap de setmana del Gran Premi de Motos de Jerez, el Servei Català de Trànsit va fer una campanya de sensibilització destinada especialment als motoristes inexperts. ...convencionals.